Hi ha una lliga que conquereix tots els cors, que es juga cada dia, sense descans. Una lliga on no compten els punts i on les estrelles no són famoses. A la nostra lliga hi juguen les autèntiques estrelles, els animals i tots els que vetllem pel seu benestar. Persones compromeses i amb un cor enorme que fan possible el que som. La Lliga Protectora d'Animals de Barcelona. La primera Lliga de Barcelona, fundada en plena postguerra espanyola a l'estiu de 1944, fa més de 70 anys. Juguem cada dia amb dedicació i amor, perquè és la millor forma de fer feliç a aquells a qui la vida no ha tractat amb respecte. Rescatem animals abandonats o maltractats acollint-los al nostre refugi. Els alimentem i tenim cura de la seva salut i benestar. I com cada dia, els passegem, un dels millors moments. Aquest esforç, il·lusió i energia fan que aquesta lliga sigui possible. Tots els animals tenen dret a l'atenció, la cura i la protecció per part de l'ésser humà. Respectar-los és civilització i evolució. La nostra lliga s'encarrega de buscar una família i una llar definitives, perquè tots necessitem sentir-nos estimats, protegits i acceptats. El nostre triomf és quan un gat o un gos són adoptats. Us donem les gràcies a tots i totes, i als nostres socis, padrins, adoptants, benefactors i voluntaris. Les estrelles que sostenen la nostra lliga. Avui, tan sols ens falta un darrer fitxatge. Vols ser tu una de les estrelles de la nostra lliga? Et necessitem. Col·labora amb la Lliga Protectora de Barcelona.